El món de la IA es troba sota el focus i la necessitat d'allò que a mi m'agrada anomenar com l'AS, l'aplicabilitat i la seguretat. I aquesta és la feina a la que ens dediquem a la consultoria, a la formació, al desenvolupament i a la divulgació en intel·ligència artificial i també en ciberseguretat hem de realitzar. Per a totes les nostres empreses clients i per a tota la societat, el que correspon ara és construir sobre aquest planter dels LM, construir sobre aquest nou internet, sobre aquesta nova realitat i paradigma de la IA, construir solucions aplicades per al dia a dia de les empreses i fer-ho i mantenir-ho d'una manera completament segura.